El món des de l'aire. De Liverpool a Kedleston Hall. El nostre viatge comença a la ciutat de Liverpool, que va ser porta d'entrada al Nou Món tant pel comerç com pels passatgers. Del riu Mersey en surt el canal marítim de Manchester, que l'any 1893, quan es va acabar, era el més gran del món d'aquest tipus. A l'est de Manchester hi trobem el Parc Nacional del Peak District, que atrau milions de visitants cada any. Al parc hi ha el pantà de Derwen, que va tenir un paper important en els atacs de la RAF, embassaments alemanys l'any 1943, durant la Segona Guerra Mundial. Al sud hi ha Arbor Low, un dels millors monuments megalítics d'Anglaterra, construït fa més de 2.500 anys. L'últim lloc que visitarem serà Kedleston Hall, una obra mestra neoclàssica. L'arquitecte que la va dissenyar es va inspirar en els edificis de l'antiga Roma. El riu Mersey desemboca al mar d'Irlanda, a la ciutat de Liverpool. Al mateix temps que la pluja fuig cap al nord, nosaltres remuntem el riu, que du el que va ser un dels ports marítims més importants per viatjar als Estats Units. Es podria dir que era l'aeroport internacional de la seva època, i els magnífics edificis que s'arrengleren al llarg del riu refermen la importància de Liverpool al segle XIX. Aquests dos ocells mítics, semblants a corbs marins, han simbolitzat la ciutat des que els van col·locar al capdamunt del Royal Liver Building, construït pels vols del 1910. Els rellotges de les diferents façanes permetien als vaixells calcular el moment exacte per entrar o salpar, aprofitant la marea. Liverpool té nombrosos i destacats edificis civils que donen fe de la puixança de la ciutat a finals del segle XIX. Entre aquests edificis hi ha una gran estació de ferrocarril, galeries d'art i museus, i potser el més destacat de tots, el St. George's Hall. Aquest és un dels millors edificis neoclàssics d'Europa i un dels llocs del Regne Unit on es pot aplegar més gent. Liverpool pot presumir de dues catedrals. Una és la catòlica dels anys 60, que per la seva forma va rebre el malnom de Paddy's Wigwam, la tenda índia d'en Paddy. Molt a prop es troba la catedral protestant, la construcció de la qual va durar 74 anys i no es va acabar fins al 1978. Els seus 189 metres, incloent-hi la capella de Nostra Senyora que hi ha al final, la converteixen en la catedral més llarga del món. El 1839 es va celebrar una cursa hípica aquí, a Entry, als afores de Liverpool. Coneguda actualment com el Grand National, s'ha convertit en la cursa d'obstacles més ben recompensada d'Europa amb un premi de més d'1 milió d'euros. Ha passat a ser un esdeveniment cultural i és popular fins i tot entre la gent que normalment no segueix les curses de cavalls. Una de les imatges icòniques de la ciutat és la dels transbordadors que creuen el riu Mersey. Existeixen des de fa més de 800 anys. Els ferris actuals van entrar en servei durant els anys 60 del segle passat i es van fer famosos gràcies a la cançó del 1964 Ferry Cross de Mersey de Gerry and the Pacemakers. Davant de Liverpool, a la península de Wirral, es troba el poble de Port Sunlight, construït el 1890 per uns empresaris victorians progressistes que miraven pels seus treballadors. Els empresaris en qüestió eren els germans Lever i van aixecar aquest poble model al costat de la seva fàbrica de sabó Sunlight. L'estil d'algunes de les cases era una adaptació de les casetes de camp negres de l'època Tudor. Hi havia jardins, horts, edificis públics, a més d'un hospital, escoles i una església. Fins i tot disposaven d'una galeria d'art. A les famílies que vivien aquí, això els devia semblar el paradís,
en comparació amb les fileres de casetes enganxades i anxovades que hi havia a l'altra banda del riu, a Liverpool mateix. A pocs quilòmetres baixant pel riu, a la riba nord, i amagada pels arbres, hi ha una de les millors cases Tudor d'Anglaterra, a Speke Hall. La seva construcció va començar pels volts del 1530 amb el Great Hall, i durant els 70 anys següents s'hi van afegir altres estructures i ales fins que el costat nord va quedar acabat el 1598. Des de llavors, només s'hi han fet petits canvis, cosa que la converteix en un exemple únic de casa senyorial del segle XVI pràcticament intacta. Les bigues principals, de roure, es reforçaven amb fustes més petites i després s'omplien o segellaven amb un material enganxós que es feia amb una combinació de terra humida, argila, sorra, fems i palla. Avui, aquesta casa històrica i valuosa perviu, solitària, en una zona industrial situada gairebé al final de la pista de l'aeroport de Liverpool. De fet, l'aeroport original es va construir en una part dels terrenys de Speke Hall als anys 30 del segle passat. El 2001 es va rebatejar com a Aeroport John Lennon Liverpool, en honor d'un dels veïns més famosos de la ciutat. A la riba oposada del Mersey, a East Ham Lock, s'inicia el canal marítim de Manchester, que fa 58 quilòmetres de llargada. Aquest va ser l'últim gran projecte de canals al Regne Unit i permetia als vaixells de més eslora arribar a Manchester i als molls de Salford Quays des del riu Mersey. Es va acabar el 1893 i llavors era el canal navegable més gran del món. Hi havia un canal anterior, del segle XVIII, però només el podien fer servir vaixells petits. S'assecava sovint i va acabar molt fet malbé a finals del segle XIX amb parts no navegables. El nou canal permetia a vaixells més grossos i a la seva càrrega estimular el comerç de Manchester i també evitava pagar els alts drets portuaris imposats pel port de Liverpool. Fins i tot avui dia és tot un espectacle veure un gran vaixell lliscant silenciosament per davant dels carrers plens de cases o al costat dels ponts giratoris. Les dades constructives del canal són impressionants. Durant 6 anys, 12.000 peons van excavar 40 milions de metres cúbics de terra. Els van ajudar 124 grues de vapor, 6.000 vagons i vagonetes i 300 quilòmetres de vies temporals per les 180 locomotores. El cost final va ser impressionant. En diners d'avui, la factura hauria superat els 2.000 milions d'euros. Tot aquest esforç va fer que Manchester es convertís en el tercer port més gran del Regne Unit, malgrat que és a 65 quilòmetres del mar. Fins i tot ara, prop de 7 milions de tones de càrrega es transporten pel canal cada any. A pocs quilòmetres al sud del canal hi ha la casa georgiana de maó vermell de Dunham Massey. Durant la dècada de 1770, el segon comte de Warrington va remodelar completament l'antiga casa i també el vell parc de cérvols, però va conservar les avingudes llargues que es creuaven. Els diners per fer totes aquestes millores a la finca provenien del seu avantatjós matrimoni amb la filla d'un ric comerciant de Londres. Tot i que la nova comtessa va aportar diners a la unió, el matrimoni en si va ser un desastre. La parella s'avenia tan poc que no es dirigien la paraula i vivien a la casa com si no es coneguessin. El matrimoni es va deteriorar fins a tal punt que el comte va escriure un fulletó on defensava el divorci en cas d'incompatibilitat de caràcters. La casa es va reformar i modernitzar durant la primera dècada del segle XX i avui la gestiona el National Trust. La revolució industrial de finals del segle XVIII va originar processos de producció nous que van donar lloc a l'aparició de les fàbriques.
Això és Quarry Bank Mill, una de les fàbriques de cotó més ben conservades i que encara està en condicions de funcionar. La indústria tèxtil va ser la que va encapçalar aquesta revolució i la primera que va utilitzar mètodes de producció moderns. Quan es va construir la fàbrica, es feia servir la força de l'aigua per fer girar una roda que impulsava la maquinària dels telers. Durant les dècades següents s'hi van afegir altres rodes. Era un procés eficient, però només s'hi baixava aigua pel riu. Si no hi havia aigua, no hi havia força motriu. I llavors, el 1810, es va introduir la primera màquina de vapor que es va perfeccionar durant el segle següent. La fàbrica va funcionar fins al 1959, any que va ser cedida al National Trust com a museu en funcionament. A finals del segle XVIII, per allotjar la seva mà d'obra, el propietari de la fàbrica va crear Style Village. En aquell moment, aquesta era una actitud progressista, ja que milers d'altres treballadors havien de suportar unes condicions de vida terribles en ciutats industrials superpoblades com ara Manchester. Aquí al camp es van construir unes casetes adossades senzilles. Cadascuna tenia una saleta, una cuina i 2 dormitoris, un lavabo exterior i un petit jardí. El lloguer es descomptava del salari del treballador. El propietari de la fàbrica va intentar portar l'ordre estructurat d'un poble rural a la seva nova comunitat industrial. Fins i tot hi va fer construir una escola per educar els fills dels seus treballadors. La majoria de les mansions del Regne Unit s'han modificat al llarg dels segles segons els capricis de cada propietari i segons el volum de la seva fortuna. Moltes han acabat en ruïnes perquè l'amo no ha pogut assumir els enormes costos de manteniment. I n'hi ha que simplement les han enderrocat. Lime Park, que limita amb el Peak District, encara sobreviu gràcies al fet que el seu últim propietari, William Lee, els avantpassats del qual havien viscut en aquelles terres durant més de 600 anys, la va donar al National Trust. La primera casa es va enderrocar al segle XVI i la van substituir per un edifici d'estil Tudor. Després, durant la dècada de 1720, l'arquitecte venecià Giacomo Leoni, un dels arquitectes més sol·licitats del moment, la va transformar en una casa senyorial neoclàssica d'estil italià. Durant els anys següents, Leoni va crear una mansió elegant, amb un estil que van copiar moltes altres cases de camp angleses. Ara entrem al Peak District, que és una zona de muntanya situada al sud de la serralada dels Penins, que sovint es diu que és l'espina dorsal d'Anglaterra. El 1951, el Peak District es va convertir en el primer parc nacional del Regne Unit i gràcies a la seva proximitat a les ciutats de Manchester, Stoke-on-Trent, Derby i Sheffield, atrau milions de visitants cada any. Davant nostre hi ha l'altiplà de Kinder Scout, amb la Kinder Downfall, que vessa del seu interior. Aquesta és la cascada més alta del Peak District, amb una caiguda de 30 metres. Es troba al riu Kinder, el lloc on aquest flueix cap a l'oest sobre un dels cingles de gres granat que hi ha al caire de l'altiplà. Els forts vents predominants de l'oest bufen l'aigua cap amunt i el núvol de ruixim resultant es pot veure a quilòmetres de distància. El Kinder Scout també es coneix com el Dark Peak, el cim fosc, a causa d'una capa d'un gres quarsós que impedeix que l'aigua de pluja es filtri a través del sòl i que deixa un terreny pantanós ennegrit i sovint perillós al punt més alt del Parc Nacional. Cada any s'han de rescatar d'aquest paisatge bonic, però traïdor, excursionistes que han sortit sense prou preparació, però els que arriben fins al cim gaudeixen d'unes vistes magnífiques. Això és la vall d'Edale, un dels llocs preferits dels visitants que fa més d'un segle que hi venen a caminar. Tota aquesta zona va ser un terreny de caça reial i després de la conquesta normanda el 1066, el rei Guillem va recompensar un dels seus seguidors, William Peveril,
amb una gran propietat i la custòdia de les terres reials. El castell de Peveril s'aixeca damunt d'un penyal que domina el poble de Castleton. És un exemple important i ben documentat de castell amb torrassa, i és un dels pocs d'Anglaterra que es van fer de pedra en comptes de fusta immediatament després de la conquesta. El castell va quedar desocupat a principis del segle XV i 200 anys més tard només se'n feia servir la torrassa com a jutjat. Quan també la van abandonar, el castell es va anar enrunant gradualment, fins que van començar les obres de restauració a finals del segle XIX. Al cor del Parc Nacional del Peak District hi ha una sèrie de pantans construïts a principis del segle XX per subministrar aigua a ciutats com Sheffield. Però n'hi va haver un que va fer molt més que subministrar aigua. Va participar en algunes de les incursions més arriscades de la Segona Guerra Mundial, com ara l'Operació Castigar, més coneguda com l'atac als pantans del 1943. En aquesta operació calia volar a les fosques a molt poca altura per evitar les defenses locals i deixar anar una bomba de rebot. Per aconseguir-ho, es necessitava un alt nivell de preparació especialitzada. El dic de la presa de Derwen tenia una aproximació llarga i les dues torres de la part superior s'assemblaven a un dels objectius en territori alemany, la presa d'Ider. En els mesos anteriors a la incursió, la gent que vivia a la zona es despertava constantment a la nit amb el rugit dels bombarders Lancaster volant baix, com aquest que ha estat restaurat i és l'últim en condicions de volar del Regne Unit. Les tripulacions es van haver d'entrenar molt per volar a una altura exacta d'una mica menys de 50 metres. Una missió d'enorme dificultat, tenint en compte que l'altímetre no servia de res a tan poca altura. La solució van ser uns focus instal·lats sota els bombarders, un al morro i l'altre darrere el compartiment de les bombes. Els van inclinar de manera que els dos feixos de llum es trobessin quan l'avió estava a l'altura exacta. El navegant era l'encarregat de mirar per la finestra i dir-li al pilot que anés baixant fins que els feixos coincidien a l'altura programada. Els assajos van anar bé i la incursió va tirar endavant. Va ser un èxit i la indústria alemanya va trigar molt a recuperar-se. Els atacs a les preses van ser una gran victòria i una injecció de moral pels britànics. «20 quilòmetres cap al sud hi ha una de les cases senyorials més majestuoses i famoses d'Anglaterra, Chatsworth House. A finals del segle XVII, el quart comte de Devonshire va remodelar totalment l'antiga casa Tudor per donar-li un estil barroc clàssic molt anglès. Es va dissenyar perquè fos considerada la casa més moderna del seu temps. Abans d'acabar-la, el comte havia passat a ser el primer duc de Devonshire. L'enorme jardí formal, que havia sigut un dels més majestuosos del país, gairebé havia desaparegut i només en quedaven algunes parts arquitectòniques, com ara el canal formal i la cascada. Aquesta es va construir el 1696 i el 1703 s'hi va afegir, a la part superior, un majestuós temple d'estil barroc. La cascada té 24 esglaons tallats, cadascun lleugerament diferent dels altres i amb una gran varietat de textures, de manera que tots facin un so diferent quan l'aigua els travessa tot baixant. Al segle XIX, el sisè duc va afegir una nova ala nord, que inclou una galeria d'escultures i unes dependències pels criats. La fama de Chatsworth es va estendre i el 1843 el tsar Nicolàs I de Rússia va informar al duc que segurament aniria a visitar Chatsworth l'any següent. Anticipant-se a la visita imperial, el sisè duc va decidir construir la font més alta del món i la va batejar com la Font de l'Emperador. Es va excavar un llac als erms que hi ha sobre la casa per poder donar a l'aigua la immensa pressió que calia perquè el raig arribés als 90 metres. Desgraciadament, el tsar va morir i no va veure la font, però avui al voltant de 700.000 persones l'any en gaudeixen, ja que Chatsworth és una de les cases senyorials més populars del país.
Aquells que vulguin viatjar encara més enrere en el temps, 5 quilòmetres més cap al sud hi trobaran Haddon Hall. Aquest casalot medieval fortificat, construït al voltant de 2 patis, no ha canviat des del regnat d'Enric VIII, a principis del segle XVI. De fet, la construcció de Haddon va començar 400 anys abans, el 1170, quan Sir Richard Vernon va adquirir la casa pairal. Va construir la major part del casalot, excepte la torre i una part de la capella, que es conservaven d'una casa encara més antiga. Les successives generacions de la família Vernon van prendre treballs de construcció nous que es van dur a terme en diverses etapes entre els segles XIII i XVI. Durant el període Tudor, la construcció es va aturar i Haddon Hall va quedar congelada en el temps. És una casa important, insòlita i preciosa, i es va restaurar amb sensibilitat durant el segle XX. Per tant, no és estrany que Haddon es faci servir sovint com a localització en moltes pel·lícules d'època. Això és Arbor Low, un dels millors monuments megalítics d'Anglaterra, i està situat en un punt elevat a la banda més meridional del Peak District. Com passa amb tants altres monuments antics, no sabem per què es va construir ni quin ús se'n feia. Sí que sabem que es va instal·lar fa uns 2.500 anys al terreny que queda tancat per la rasa. Hi ha 46 pedres grosses i 13 de més petites, disposades en cercle amb un grup al centre. El que és sorprenent és que totes les pedres estan ajagudes a terra i ningú sap del cert si es van col·locar així originalment o si estaven dretes i les van fer caure. Una de les teories és que els primers cristians les van tirar a terra per desantificar el lloc, però no hi ha proves arqueològiques que ho corroborin. A l'extrem sud del Parc Nacional del Peak District hi ha un dels seus llocs més visitats, Dovedale. La vall, excavada pel riu Dove durant milers d'anys, té uns 5 quilòmetres. Destaca per les seves nombroses formacions calcàries que inclouen el castell de Dovedale, Island Rock i un promontori anomenat Lover's Leap. Al llarg dels anys, Dovedale ha inspirat tant pintors com escriptors que n'han exalçat la bellesa, com ara Samuel Johnson, Lord Tennyson i John Ruskin. Lord Byron va escriure a un company poeta: «Puc assegurar-te que a Derbyshire hi ha coses tan nobles com a Grècia o a Suïssa». Jane Austen també va ser sensible a la bellesa de Dovedale quan, a la seva novel·la de 1813, Orgull i prejudici, fa parlar Elizabeth Bennet i el senyor Darcy dels seus viatges a Derbyshire, Dovedale inclosa. Al segle XVIII, només les classes acomodades tenien temps i mitjans per gaudir d'aquest paisatge. A mitjans del segle XIX, amb l'arribada del ferrocarril, molta més gent va poder visitar-lo. Avui dia, més d'1 milió de persones venen a passejar cada any per aquesta vall pintoresca. Això és Kedleston Hall, al nord de Derby. El 1760, Sir Nathaniel Curzon va decidir construir una casa nova a les terres que la seva família havia posseït des del segle XIII. Va cridar els millors arquitectes del moment perquè es posessin a treballar-hi. Al mateix temps, un arquitecte relativament desconegut, Robert Adam, va ser l'encarregat de projectar alguns edificis del jardí i un pont per realçar el parc paisatgístic. Curzon va quedar tan impressionat amb els seus dissenys que ràpidament va posar Adam al capdavant de la construcció de la nova mansió, que és la que veiem ara. L'estil de la casa és el que es va acabar anomenant neoclàssic, ja que seguia les idees del passat clàssic romà. Adam havia viatjat a Itàlia i havia fet dibuixos de les millors ruïnes clàssiques de l'antiga Roma. La decoració de la façana sud es basa en l'arc de triomf de l'emperador romà Constantí, que avui és al costat del Colosseu a Roma. Se'l reconeix perfectament a la part central.
L'obra de Robert Adam va influir en l'orientació de l'arquitectura i del disseny a tot el món occidental. De fet, l'estil Adam encara es continua veient molt per tot arreu. És un lloc ben estimulant per acabar el nostre viatge.